Després de 4 setmanes de confinament, hi ha encara moltes incògnites sobre l'impacte que pot tenir la pandèmia en el sistema econòmic i polític. El que ja apunten alguns experts és que hi haurà canvis en el model social. Des de la filosofia es reflexiona sobre alguns d'aquests canvis que ja s'han començat a veure. Tot i que és cert que un sistema com aquest, basat en l'individualisme, en la voracitat i en la desigualtat estructural, no només no és la millor ajuda per superar una crisi com aquesta, sinó que hi ha més que raonables sospites que hagi jugat un paper important entre les seves causes. No crec que aquesta epidèmia dinamiti, diguéssim, un capitalisme insostenible, que és el que s'està demostrant, que és absolutament insostenible, sinó que és molt possible que acabi encara reforçant més les desigualtats i el classisme i l'empobriment de la població. Molta gent comença a ser conscient que això no pot continuar sent igual i que ens calen, com a societat diríem, canvis molt profunds i de molta envergadura. Generalment la nostra vida està abocada cap a fora, cap a l'activitat, cap a l'acció, cap a la producció, i ara ens veiem amb una forma de vida abocada cap endins. I això ens ha permès també generar noves rutines, descobrir els nostres éssers estimats. Ens hem adonat que som vulnerables. I això ha fet despertar molt el sentiment i el sentit de la cura, de l'atenció, del vetllar pel nostre cos i pel cos de les persones més vulnerables. També diria aquesta gran lliçó del feminisme que ara prenem en directe com a imprescindible. Viure posant la vida al mig. Les epidèmies provoquen al mateix temps el pitjor i el millor de nosaltres. D'una banda, insolidaritat, egoisme, irresponsabilitat i immaduresa, però també, val a dir, solidaritat, entrega, preocupació pels altres. I ara comencem a donar per bona també la vigilància ciutadana, que tampoc és cosa nova, no? La purga social. Aquesta idea de que tots portem un policia en el nostre interior i conviden a denunciar el teu veí, a vigilar, a desconfiar de l'altre. Per sort, en contraposició a aquesta desconfiança ferotge cap a l'altre, hi ha moltes xarxes ciutadanes que s'han començat a organitzar per donar suport als més vulnerables i aquells que no poden ni tan sols abandonar-se al seu confinament. Buenas tardes, señora Maite. Le traigo los alimentos. Vale, de acuerdo. Merci, gracias. El que cal és la implicació, la responsabilitat, la corresponsabilitat de tota la societat, de tot el cos social. I això vol dir noves formes d'ajuda mútua, de solidaritat i de precaució. Quan això es dona, hi ha possibilitats de sortir-nos-en. Per tant, la crisi també ha posat de manifest que la solució no està en l'individualisme, sinó en el comunitarisme, en el valor de la comunitat i en el valor de l'ajuda mútua per superar situacions d'aquesta naturalesa.